fins al punt, amb els seus voluntaris catalans, amb els que hem comentat abans, amb l'escultura del Víctor Balaguer, fins al punt que aquest personatge al Marroc hi havia aquella dita, similar als almogàvers a Grècia, que ve de prim, que ve prim, perquè tota aquesta guerra que nosaltres hem d'oblidar és una guerra molt cruenta. Va ser partidari de l'esclavisme, un personatge que també el podíem entroncar amb tot aquest collaret de perles catalanes esclavistes, i militar repressor dels moviments insurreccionals, especialment a Puerto Rico i al Marroc. També va ser un d'aquests generals, un d'aquests personatges que va reprimir els moviments populars a la zona. Al segle XIX sabreu que és un moment, com bona part de la història de Barcelona, especialment violent, amb aquests episodis de les bullangues, i Prim va reprimir l'època durant aquest moment de la Flamància, que és un moviment revolucionari una mica plenartista, un moviment popular de revolta, que són dels que van col·laborar en la repressió d'aquest moviment popular. És una perla destacada i, com podeu veure, té un monument a la seva alçada. No recordo si aquest monument, Joan-Marc, potser tu saps, si aquest monument van acabar traient també la Guerra Civil. Efectivament, no durant la Guerra Civil, sinó en una revolta prèvia a l'any 17, és a dir, és una revolta que no és gaire coneguda perquè és prèvia a la Revolució Soviètica i per tant aquí va passar desapercebuda, però va ser concretament el cronista de Barcelona, recordaràs el nom, no recordo el nom dels principals cronistes de Barcelona que a l'avantguàrdia fan unes cròniques d'aconteixements actuals. No recordo el nom ara mateix, però va fer la crònica de una de les fotografies de l'estàtua aquesta que va anar avall. Com hem dit abans, en l'estàtua d'Antoni López, nosaltres som més partidaris de remuseïtzar les estàtues, deixar-les tal qual, perquè tampoc tenen un interès antropològic, pot tenir un interès escultural, artístic també determinat, per l'època en què van ser erigides, i per tant, d'alguna manera, excepte algunes estàtues de més d'infausta memòria pel record de gent viva, com l'estàtua de Franco que hi havia al Castell de Montjuïc, doncs és més propi que aquestes estàtues, que encara, diguéssim, les seves víctimes ja no estan entre nosaltres, doncs es puguin quedar-se aquí i puguin tenir una indicació, una peanya, una petita indicació que pugui la gent llegir mentre no participa en una d'aquestes rutes en la història completa, o intentar completar la història del personatge en qüestió, en aquest cas el general Prim, no? Continua, Jordi. Ja està, pràcticament ja està tot dit. A més, donar les gràcies per la vostra presència en aquesta ruta, que espero que us hagi agradat i que no hagi estat molt pesada. Molt bé, molt bé. I en fi, doncs ja sabeu, a llegir el llibre. Gràcies a vosaltres.